Els pròxims 23, 24 i 25 d'abril, el Jardí Botànic de Botarell s'omplirà de música i literatura en la primera edició del Festival Lletra Viva. L'esdeveniment comptarà amb actuacions a càrrecs de Rat Seirban, Ivet Nadal i Caim Ribà, Cesc Freixas, Joan Reig i Refugi i Pau Alabajos, on la poesia serà el denominador comú. Aquest festival està impregnat de literatura i música. La literatura i la música es donen la mà, concretament la poesia, i la voluntat és posar de manifest la importància que tenen els cantautors d'acostar-nos la poesia d'aquests grans poetes catalans. Per tal de celebrar l'esdeveniment, s'ha habilitat un aforament màxim de 100 persones per espectacle, que es controlarà gràcies a la venda anticipada d'entrades i, a més, s'aplicaran totes les mesures exigides pel Procicat. En aquest sentit, tant artistes com organitzadors continuen reivindicant que la cultura és segura. Que la cultura és segura i que és dels llocs més segurs que hi ha, perquè la gent que es dedica a la cultura, que es dedica a fer events culturals, des de concerts, obres de teatre, recitals, té molta consciència, té moltes ganes de continuar-la fent i, per tant, pren les precaucions. El festival compta amb el suport de la Diputació de Tarragona, que enguany ha destinat un total de 6.600.000 euros a ajuntaments i entitats culturals de la demarcació.